Amb les mans ben empastifades de pasta per preparar unes delicioses boletes de coco, unes postres que de ben segur que intentaran preparar aquest Nadal pels seus familiars. Ara farem bolletes de coco. Què necessitarem? La llet condensada i un poquet de coco. Vosaltres, com si fóssim una plastelina, haureu de fer bolletes. Toni, bon dia. Quant de nins i quant de quilos de pasta de coquitos tindreu avui aquí? Pues hoy lo van a hacer 120 niños, de kilos de pasta en total son unos 20 botes de leche condensada, 20 kilos de coco rallado y un poco de fideo de chocolate para decorar. El procedimiento es muy fácil, es mezclarlo todo, hacer las bolas y rebozarlas con chocolate, dejarlo secar un poco y nada más. Una cosa que ells puguin fer perquè són petits. Claro. A todos les gusta meter las manos y disfrutan como enanos que son. Una bolla de coco. I aquestes bolletes de coco, ara què has de fer amb elles? Poner una bandeja o en una bandeja. I per qui seran aquestes bolletes? Per casa. Com a bolles. Com a bolles, però com si fos què? He fet una plastelina quan hago rodones. Me contes què estàs fent? Bolles de coco. Bolles de coco, i és fàcil, és difícil? És fàcil. I com se fan, amem? Explica'm com s'han de fer. Pues con llega condensada y con coco rosado. T'agrada això que estàs fent? Què és el que més t'agrada de tot? El xocolate. El xocolate. I embrutar-te les mans t'agrada? I ara, aquest babero tan brut? Què farem amb aquest babero? El menjarem. A veure, mem, està bo? Sí. Tu ja estàs menjant? No has esperat a guardar-ho? Què t'estàs menjant? Molt brutes. Què ha passat? Com així estan tan brutes? Perquè hem fet bolles. Ara, amb aquestes bolles, què hem de fer? Anar-hi dels papàs. I com li explicaràs als papàs, per exemple, que se fan aquestes bolles? Com els explicareu? Que se fan el chocolate y el llet condensado. Posaria una bossa. Com de grosses les bolles? Així. Petites o grans? Petites. Bolles. Bolles de què? De chocolate de coco. I per què hi seran aquestes bolles? Per jo? Per los papás. El que s'enduen de l'escola no només tot el que puguin aprendre de coneixement, sinó són més coses, les vivències, el compartir amb els companys, es poder celebrar festes com aquestes tan senyalades amb els amics, fer un poquet d'ambient. Una vegada enllestida la feina, toca rentar-se les mans, tot i que sempre n'hi ha que s'estimen més llepar-se els dits. Així que bon Nadal i bon profit!